Póngame una barra de sangría. ¡Vamos! Vamos, pueblerinos. Estáis aquí para servirnos. Con más morbo. La próxima vez que no me tenga que esperar tanto. ¡Vamos, compañeros! ¡Una vaina! Yo soy campesino. Senyores, una almoina per a aquestes criatures de peatge al cel. Ai, mira les truixes! No tenim ni un duro, les arques no. El rei Felip IV ha decretat la nostra prohibició. El rei Felip IV ens ha fet fora del Morvent. És un mal educat! El rei Felip IV que l'he tingut un munt de vegades entre cames. Però no piano! Múrcia! Afileu la punteria que el Morbo està servint. Tot el millor per emportar-vos al llit. Per a que us ensenyin el que saben fer. No us farà falta vencits per aguantar-vos els calçons. Barnaques, permís és vostre! Peixet, panxut, una mica mal fotut, però... Porta una bèstia inhumana, que vaya fugint aquestes coronotes! Jo, per mi, aquí... A mi, totes no, els noves no, Ja, n'hi ha de noves, Pagueu, veniu, que això és l'Eden! Ui, Vinga, va, seu aquí. Deixeu-los anar i escolteu. Aquí estic jo i les meves mamelles. Tu, suplica. I tu, pidole. Però aquí, la que es cria, soc jo. No me n'estàs encara. Però el meu bonic cabell, pessigolejarà la vostra pell. Si és que tot allò són potencers, ja et donaré foc jo. Calla i aprèn. Grassos, lletjos, prims i bruts. I què? A mi m'és igual. ¿Qué es eso que ya llevan la mano? ¡Brujería! Collo! Què voleu veure? Ximperetes de peredes, cintres de cintres, ximperetes de peredes, cintres en caigué. Si mireu el suc com cau, ja veureu com regalem. Si mireu el suc com cau, ja podeu morir en pau. L'alegria ja ha arribat. Si encara no us han sortit les dents, aquí teniu cap sense oso. I si ja en teniu un dia, us recordareu per sempre. Tu, joveneta però experimentada, i amb set tot de totes. I
Deja ya de cuchichear. Y de aquí para allá me vais a tener toda vuestra. Apañadita para los trabajitos manuales. Y si la tienes cuchurría, te la voy a poner tan para arriba, que levanta con los ojos. Escucha, esto es carne, no es de que tu mujer se lo patía. ¡Ole! De cap manera vindré. Jo em vull quedar amb en Joan, l'estimo el pare i no penso separar-me mai més del seu costat, mai més. Ja enteu. Però què diu aquesta insolent? Tu ets meva! Teu pare va prometre matrimoni i no precisament amb un pollós com aquest, sinó amb mi! Tienes que casarte conmigo! Escolteu-me bé, capità. Ni per tot l'or del món, ni per totes les riqueses que poguéssiu aconseguir-me, canviaria el meu Joan per un mitja merda com vos. Nena, descarada. Quines paraulotes. Això és el que t'he ensenyat. Però sàpiga fer tot el possible per donar-te l'educació que més li convé a una senyoreta de la teva posició. Au, vinga, excusa't amb el capità. No vull. I segueixeu pensant que és un mitja merda. Com no? I no digueu que feu el que més em convé, sinó que sempre feu el que és més adient per vos. M'heu promès al capità Rodrigo que el que més convenia a la vostra malmesa posició. O sigui, que no vingueu a dir-me que vetlleu per la meva felicitat. La vostra filla té raó, amic de Bellvís. Heu de deixar que sigui ella la que triï. Alto ahí, aquí de triar, de res. El senyor de Bellvís és tot un cavaller i això l'obliga a complir la seva paraula. Vos marirá, sois mía. Os casaréis conmigo y no se hable más. El Joan és el meu home. Jo serà per sempre. Vos el veu fàstic. No us vull ni veure. Pero yo soy un capitán, cap militar de l'exèrcit de la corona. Senyor de Bufalà, entregueu-me aquest bandit. No estic disposat a suportar més turmes. I jo no estic disposat a complaure's, capità. Que no hem quedat que em vindríeu a buscar vos mateix? Soldados, a por ell! Escolteu, el que Bufalà. A veure, no crec que sigui massa prudent col·locar les idees de l'exèrcit. Voleu dir que no faríeu bé entregar-li el jove? Al cap i a la fi va calar foc a la pallissa dels arts. Escolta, si no balla, tan segurs. Ajudeu-me a convèncer el senyor de Bufalà. Voleu dir? És que jo... Mare de Déu! I posa't lleonat! De cap manera, amic de Bellvís. Vos sou tan coneixedor com jo dels privilegis d'aquesta vella que tenim aquí, que han perviscut de generació en generació fins a formar part de la història de la nostra vila. És a dir, que cal Bufalà sempre es veu en el dret d'acollir sota la seva protecció a tothom que s'agafi a l'anella per demanar ajut. Un privilegi, és a dir, un dret i un deure, que a la fi m'obliga a donar refugi a aquests dos joves. El gran dia ha arribat. La qüestió a punt està. El capità no ha dormit, però sí el de Bufalà. Sap que té la raó. En la justícia confia. Ell se sap guanyador, però de ningú no se'n refia. Tots contra la injustícia que ens imposa la força, de que mai ningú comprendrà la unitat que és el nostre. Ja surten els personatges. Pareu atenció i escolteu a la gent de Bellvís. I si podeu, ¡Ole!
prospera sola la terra. Molt bé que no era bo, engegava les aixetes